Tots d'una manera o d'una altra coneixem al nostre entorn alguna persona que ha patit o està patint un procés de malaltia de càncer. Doncs bé, jo vaig ser una d'aquestes persones i recordo que quan anava a les sessions de radioteràpia, un dia al matí em vaig mirar al mirall i vaig dir: no n'hi ha prou amb que vagis guapa, has d'anar estupendíssima. I allà me'n vaig adonar de com influïa aquella actitud amb la meva curació i amb totes les persones que m'envoltaven en aquells moments. A l'hospital me'n vaig adonar de la importància que tenia la feminitat, la motivació personal i l'actitud envers la malaltia. I sobretot perquè el sistema sanitari no em donava resposta a aquelles necessitats que a mi se m'anaven plantejant. Com que sóc estilista, he ampliat els meus coneixements i m'he format com a coach d'imatge personal per tirar endavant el meu projecte. Aquesta és la idea de Mira-la que guapa. Si millores la imatge personal, millores la teva autoestima. Aquest fet és essencial en el procés de recuperació, perquè aportant una visió integral de la persona es poden afrontar millor les circumstàncies i situacions que et presenta la malaltia. A Mira-la que guapa faig l'acompanyament tant de manera personalitzada com a través de sessions en grup, tallers de maquillatge, tallers d'assessoria d'imatge, tallers pràctics sobre com posar el mocador, on comprar-los, on adquirir perruques naturals o sintètiques, com fer-ne el manteniment, aspectes més concrets del procés, com resoldre consultes sobre nutrició, dermatologia, acceptació, motivació. Penso que aquest projecte pot contribuir en l'autocuració per moltes dones. I si alguna cosa he après de tot el meu procés, és que la vida un cop més em diu: confia que tot passa per alguna millor. I Mira-la que guapa és essència femenina.